Les Corts Valencianes han acollit la celebració del Dia Mundial de l'Alzheimer i ho han fet amb un acte de la Federació Valenciana d'Associacions de Familiars amb Malalts d'Alzheimer. A l'acte de commemoració del Dia Mundial de l'Alzheimer que la Federació Valenciana d'Associacions de Familiars de Persones amb Alzheimer ha organitzat. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Abans de començar, volem agrair la seva col·laboració a les Corts Valencianes per col·laborar tan amablement en aquest acte i al seu president per acompanyar-nos. Amar Morente, un jove i prometedor artista plàstic que ha sigut el creador de forma totalment altruista de les escultures dels Premis de FEGAL. Vull donar les gràcies ja, per collita pròpia, a la nostra secretaria tècnica, encapçalada per Rosana. Laura i Damaris estan treballant des de fa temps. Qualsevol acte sembla molt fàcil quan està organitzat i molt complicat quan has de fer qualsevol coseta. Gràcies a les tres, especialment a Rosana. Digui el senyor president que s'honore les Corts de Reus. Els que me coneixen, que hi ha uns quants així, saben que jo m'emocione i per a mi és un honor. He estat en aquesta sala diverses vegades, he sigut convidat a preses de possessió i coses d'aixes, i ara que el meu col·lectiu, l'Alzheimer, estigui en les Corts Valencianes, per a mi és un honor i ho recordaré, igual que quan vaig tindre el plaer d'estar en les Corts Espanyoles o en el Parlament Europeu, com una fita important en la meva vida dins del món de l'Alzheimer. En la sala Vinatea del Parlament Valencià s'ha presentat el portal web noualzheimer.com i s'ha lliurat els guardons de la Federació de l'any 2016, entre els quals s'ha distingit a les Corts Valencianes pel seu treball. Les diputades i els diputats, estan així tots representants. També m'agradaria que de la Comissió d'Afers Socials i Sostenibilitat també poguereu participar, els diputats que ens acompanyeu, perquè en definitiva n'hi ha moltes coses en les que hem aconseguit molts consensos i molts acords. Pugeu així si voleu així darrere, perquè aquesta foto l'enviarem a totes les actes de tota la comunitat. És un honor per a la institució rebre aquesta distinció d'un col·lectiu tan important com és la Federació d'Associacions de Familiars d'Alzheimer. I les coses estan treballant en moltes dosis de consens i veritat. Aquesta setmana hem presentat l'acord contra la violència masclista i hem estat tots units. Però una qüestió, com la de l'Alzheimer, que ens afecta a tots i a totes, també hem demostrat moltes dosis d'unitat i jo he d'agrair el treball que han fet, que esteu fent els diputats i les diputades per aquests temes. Crec que connectem molt la institució en una preocupació molt gran que ens afecta, que ens preocupa, que anirà a més, que de vegades hem de tindre les llums llargues per a veure i preveure aquests escenaris de canvi i preparar-nos per a aquests canvis en companyia de les institucions, dels governs, dels ajuntaments i sobretot si hi ha una societat crítica, una societat informada, una societat preparada, una societat que coopera per a millorar la vida de les persones, doncs això és tindre un luxe. Per tant, jo donar-vos les gràcies, l'enhorabona per el treball que esteu fent des de totes les AFES i dir-vos que no esteu sols, que les Corts Valencianes unànimement estem treballant per a impulsar i per a concretar en accions parlamentàries allò que és de justícia, que és atendre i millorar la qualitat de les nostres persones estimades com són els malalts d'Alzheimer. Moltes gràcies, Emili, i en nom de les Corts Valencianes, dels síndics, de la mesa i de la comissió parlamentària, gràcies per aquesta distinció. Al finalitzar l'acte, tots els presents s'han concentrat a les portes dels Corts per fer una solta de globus verds, el color de l'esperança contra l'oblit i en homenatge a tots els malalts d'Alzheimer, els seus familiars i a les persones que els atenen.